Hola, nois i noies! Prepareu-vos perquè avui farem un ball de màscares al damunt de la graella multiplicativa. Nosaltres utilitzarem aquesta, però us animem a construir la vostra. Recordeu que a cada casella de la graella multiplicativa hi va el resultat de multiplicar el nombre corresponent a la fila pel nombre corresponent a la columna. Per exemple, a la posició corresponent a la quarta fila i la segona columna hi anirà el 4 vegades 2, és a dir, 4 per 2, 8. Volem fixar-nos en grups de 4 nombres disposats en un quadrat. Per fer-ho, podem crear una màscara quadrada de 4 caselles com aquesta. Tachan! Fixeu-vos que les caselles vermelles són a dalt a l'esquerra i a baix a la dreta, i les verdes a dalt a la dreta i a baix a l'esquerra. Col·loqueu la màscara coincidint amb 4 caselles de la graella i, primer de tot, calculeu els nombres corresponents a aquestes caselles. Molt bé, ara feu d'una banda la multiplicació dels nombres que us han quedat a les caselles vermelles i, de l'altra, la multiplicació dels nombres de les caselles verdes. Quan les tingueu, repetiu el mateix procés en altres posicions de la graella i a veure si descobriu alguna cosa interessant. Al proper vídeo en parlem. A reveure!